L'analista de clarividència privilegiada, Koldo Pereda, ha estat furgant en els fons més obscurs del Tribunal Constitucional per mirar de veure què pot passar després que el molt honorable president Carles Puigdemont, a través del seu advocat Gonzalo Boye, hagi recusat el jutge Conde Pompidou, el Conde Pompidou aquell, se'n recordeu, per haver fet declaracions públiques contra els presos polítics i els exiliats, i per tant està contaminat per poder actuar en la causa catalana. És molt embolicat tot això, ja ho sé. Però no us espanteu. Mira, el Josep Casulleres Nualart ens ho explica amb pèls i senyals i togues i punyetes al digital VilaWeb del dia 23 de març d'enguany. Llegiu-lo i al·lucineu. És per fer-ne una sèrie. Bé, el cas és que, tal i com ens explica el Koldo Pereda, el Tribunal Constitucional només té dues sortides en la seva guerra interna. Un, apartar el jutge Conde Pompidou i deixar en evidència el jutge Llarena i, per tant, donant la raó a la justícia belga. O dos, es manté el Conde Pompidou i es demostra que tot l'edifici judicial espanyol incompleix la normativa europea. I, pel que sembla, Brussel·les té por que això passi, perquè els frugals, els països que paguen o han de donar el vistiplau per aportar els 140.000 milions d'ajuts per la Covid, us en recordeu, podrien aplicar l'article 7 del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. És a dir, que els frugals faran pressió a la Comissió Europea amenaçant amb noves sortides de la Unió Europea. I així la Comissió es veuria obligada a actuar per fer complir els drets humans en aquells estats d'Europa que els violen reiteradament. I tothom sap que l'Estado Hispánico va de bracet amb Polònia i Hongria. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Ui, un moment. Notícia d'última hora. El Consell d'Europa exigeix a l'Estat espanyol una reforma del Codi Penal. Si el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ho sentencia, quedaria demostrat que la judicatura espanyola no és independent. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio sabrá? Puede ser mi gran noche.